Screencast-O-Matic és l'eina que veurem en el taller, una de les dues. Funciona molt bé perquè és un gravador d'una qualitat bastant alta, és a dir, és bastant nítid, es pot gravar en alta definició, té una gravació gratuïta de 15 minuts, després ja teniu la part, algunes opcions més si són en la versió de pagament, però en principi el que veurem és la versió gratuïta. Molt fàcil, funciona en navegador, no necessitem descarregar-nos res, ell sol activarà uns processos quan arrenquem l'aplicació. Accedim a Screencast-O-Matic, ens hem creat el compte, usuari i contrasenya, i una volta dins arrenquem el gravador en este botó d'ací. Arranca el gravador i ens apareix este menú en què podem seleccionar si veiem la pantalla, veiem la webcam o veiem webcam i pantalla, que és esta versió en què apareixes així en xicotet, mentre la resta de pantalla es veu també en el vídeo. Tornem a la sessió només de pantalla. No indica límit de temps en la versió perquè tinc la versió de pagament, en la versió gratuïta són 15 minuts, vos diu quina grandària de píxels esteu aplicant en aquests moments en la gravació. La narració, si no vos detecta el micro, és fer clic ací i que vos detecte el micro. Comproveu que si es mou la barra verda és que funciona la gravació, i en la versió de pagament podeu gravar fins i tot els sons que fa l'àudio, per exemple, d'alguna aplicació que tingueu en marxa, d'una pel·lícula que estigueu veient, etc. A més d'això, teniu les preferències, en què podeu definir quina és la tecla per a encendre i apagar la gravació, que és Alt-P, si no heu d'estar pendents del ratolí. Podeu activar o desactivar el compte arrere, que jo vos recomano que estigui activat, on va la barra de control, etc. Hi ha diverses opcions que podeu configurar des d'ací. Més coses. Si teniu la versió de pagament, podeu dibuixar, podeu activar el menú per a dibuixar, per a fer zoom en una part determinada de la pantalla, etc. El que passa és que segurament el dibuix el podeu fer al mateix temps que aneu treballant, però la part de zoom vos recomano fer-la en postedició després, si teniu la versió de pagament. I és més afinat, i no heu d'estar pendent de coses rares. Així teniu la durada de la gravació per a gravar, per a posar play i reproduir la gravació quan l'hàgeu feta, per a eliminar una gravació que no vos agrada i per a marcar com a feta. Si veieu, simplement fent Alt-P en el teclat, arrencaré, una volta hem parat, Alt-P ens para la gravació i si estem contents fem clic en Done i ja la tenim. Com continuaria el procés una volta ja hem gravat? Doncs si tenim el nom que volem, doncs prova Screencast, i en el cas de la versió gratuïta aniríem a morir sempre a guardar el vídeo, faríem clic, seleccionaríem el nom prova Screen, que és el mateix que ja hem posat ací, i publicaríem, deixem això en MP4, la resta en qualitat alta, important, molt important, destaquem el cursor i publiquem. I una volta publiquem, ens permet anar a la carpeta directori que nosaltres li hàgim indicat ací, que tenim opció de triar-lo. Publiquem i ja tindríem el vídeo. En el cas que tingueu la versió de pagament, podríem anar a Edit, i en Edit podeu fer moltíssimes coses amb la gravació, des de tallar, apegar, inserir gravacions antigues, noves, narrar, destacar amb el zoom alguna part concreta de la gravació, augmentar la velocitat, etc. Hi ha moltes possibilitats. En qualsevol cas, fem clic a Done i ja tindríem la nostra gravació.